i ganes de fer les coses bé i de triomfar aquí en l'Sporting. És un equip format, una pinya que s'ha demostrat en aquest playoff que ha estat molt bé, no? I amb aquestes incorporacions que ha pogut fer, té un planter per competir perfectament dins la categoria de segona B.